Dies 30 i 31 d'octubre se reuneixen a Palma 27 ministres de turisme dels estats membres en una cimera per xerrar del turisme sostenible. Nosaltres estem fa més de 20 anys que ens estan xerrant de que van en aquesta direcció, de que se fan polítiques per avançar cap aquí, quan en realitat els fets ens demostren absolutament tot el contrari. El turisme sostenible ha permès fer coses com l'ampliació de l'aeroport de Palma i l'arribada constant de megacreuers. La temporada turística s'ha estès durant tot l'any i això no ha fet que reduís el nombre de visites durant l'estiu. Des de la societat civil hem dit basta i volem fer una crida. Volem un model turístic centrat en les persones i no en els turistes. Volem polítiques públiques que mirin pel nostre benestar i de les nostres filles. Per això hem dit basta. Basta ja de sentir-nos convidats a casa nostra. Ens diuen que el turisme crea riquesa, però només en els darrers 10 anys les Balears han baixat més de 100 posicions al rànquing europeu de renda per càpita. Això ho veiem al nostre voltant, com les desigualtats socials creixen de cada vegada més. Mos diuen que creem més llocs de feina, però al mateix temps la precarietat laboral augmenta. S'amplien els ports i l'aeroport i venen cada vegada més vaixells i avions. Això no només afecta el canvi climàtic, sinó que també afecta la nostra salut. Encara l'espai tan reduït que tenim pel fet de ser una illa, es continuen venent cases a estrangers i no hi ha limitacions. Això fa que cada vegada l'accés a l'habitatge sigui més difícil. No tenim suficients recursos d'aigua potable per abastir a 17 milions de turistes. A més, les depuradores estan desbordades. Fet que repercuteix directament a l'equilibri de les praderies de Posidònia. En temes d'energia, tampoc tenim la capacitat per cobrir aquesta demanda desmesurada. Si el canvi climàtic tindrà un pes molt important en l'augment de temperatures i tot el que això comporta, sabem perfectament que manco turistes vendran aquí. I nosaltres deim, què farem quan passi això? Per un model que aposti per menys turisme i més vida.